El Sopron Arena va ser testimoni del quart títol d'Eurolliga per Alba Torrents. La Vini Salamera va ser titular i una de les jugadores amb més minuts a pista en la victòria 72-53 davant el Sopron hongarès. La mallorquina va formar una societat letal amb la nord-americana Griner i Emma Messemann. La belga va ser l'MVP de la final amb un total de 19 punts i 27 de valoració. Torrents va deixar la feina d'anotació per altres i va fer feina en defensa. Amb 5 rebots i un tap, i va repartir 2 assistències. La jugadora balear va fer 4 punts, amb un triple al final del partit i aquest tir lliure a la primera part. Torrents va participar en la millor jugada de la final. Aquest és el segon quart en què participen 4 jugadores i Torrents la passa amb un gest marca de la casa. Un triplat sobre la botzina de Messemann va deixar el 42-30 al final del primer temps. A la segona part, el domini de l'Ekaterinburg va ser absolut i la feina d'Alba Torrents sota cistella va continuar. Amb el títol ja a la butxaca, Torrents va anotar la darrera cistella del duel, aquest triple que va pujar al 72-53 final a l'electrònic. És la quarta Eurolliga al palmarès de la mallorquina, la segona que aconsegueix amb la camiseta de l'equip rus. Abans ja l'havia guanyada a Salamanca amb el Perfumerías Avenida i a Turquia amb el Galatasaray. I sense gaire temps per celebrar-ho, divendres la jugadora de Binsalem cercarà un nou títol de Lliga Russa a la final contra el Dinamo Kursk.